L'Ajuntament de la Seu d'Urgell ha acollit la primera reunió de la comissió directiva de la candidatura olímpica Barcelona-Pirineu 2022, de les 6 que té previstes dur a terme els primers mesos d'aquest any. L'objectiu és escoltar propostes, idees i projectes dels agents del territori, com ara institucions, municipis, consells comarcals i estacions d'esquí, per definir quins són els punts forts de cada comarca. La trobada d'aquest dimarts forma part de les actuacions que es desenvolupen des de fa un any per la consolidació de la candidatura Barcelona-Pirineu 2022. L'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, ha presidit juntament amb l'alcalde de la Seu d'Urgell, Albert Batalla, aquesta reunió. Hereu ha assegurat que escoltarà la comissió d'experts per presentar el millor projecte possible. Ara, però, es troben en fase d'anàlisi i, per tant, ha dit, les conclusions del pla director no estaran fins al juliol del 2011. Volem fer el millor projecte, però per això necessitem escoltar, aprendre de tota aquella gent que saben i que són experts, entre altres coses perquè ho viuen o ho lideren des de fa dècades. I en això estem avançant en les vessants institucionals, tècniques i d'acumulació de coneixement per preparar la millor candidatura. Per la seva banda, l'alcalde de la Seu d'Urgell, Albert Batalla, ha explicat que els principals reptes de la candidatura són donar a conèixer els Pirineus arreu del món, millorar les infraestructures de la demarcació i potenciar la pràctica d'esports d'hivern. Situar els Pirineus al món, ser capaços de veure també com entre tots plegats dibuixem les infraestructures necessàries, ja no només per la pràctica de l'esquí, sinó d'accés també cap a les nostres comarques i podem utilitzar els Jocs Olímpics com un desllorigador per posar-nos al dia amb aquestes infraestructures. També han assistit a la reunió el president de la Diputació, Jaume Gilabert, i l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, entre d'altres. Gilabert ha reconegut que aquesta candidatura és una gran oportunitat pel desenvolupament del Pirineu i una aposta en favor de Catalunya i de l'equilibri que des de la demarcació de Lleida tant es demana. Per la seva banda, Ros ha destacat que dur a terme els Jocs Olímpics d'hivern del 2022 beneficiaria també l'aeroport de Lleida-Alguaire, ja que s'acceleraria la millora dels accessos.